banda cap en una i altra soca. Avançant des pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola és cega. D'un cop de roll llançat amb massa traça, el vailet va buidar l'honor i l'altre ha posat un tel. La vaca és cega. Bé, veuràs a la font com ens solia. Més no m'ha fet posar altres vegades, ni ens acompanyes, no. Ve tota sola. Ses companyes, pels cingles, per les comes, pel silenci dels plats i el de Ribera, fan drink a l'escallat mentre pasturen, l'herba fresca a l'atzar ella cauria. Topa de morro l'esmola de pica. Recula afuntada, però torna. De baixar cap a l'aigua el veu calmosa. Veu poc, sense gaire set. Després aixeca-se enorme, embanyar la testa amb un gran gesto tràgic. Parpelleja damunt les mortes nines i se'n torna orfe de llum, seta del sol que crema, vacilant pels camins inoblidables, brandant llàngui de mel la llarga cua.